hem de resoldre aquesta equació diferencial. Com veiem, no és una equació diferencial de variables separables, perquè aquesta segona part de la igualtat ja elevat a una potència. Per tant, no pot ser de variables separables. També el fet que hi hagi aquesta elevat a una potència i que la potència sigui desconeguda fa que no sigui una equació diferencial lineal, perquè aquest monomi no sabem a quina potència està elevada, no està elevat a la unitat. Per tant, no és lineal. I com que no sabem el grau d'aquest monomi, no podem dir que siguin del mateix grau. I malgrat no tingui cap terme independent, tampoc serà una equació diferencial homogènia. Veiem que tots els problemes ens venen d'aquesta segona part de la igualtat. Si aquesta equació diferencial, això no existís, fos un 0, llavors sí que això seria la primera part, amb això un 0, seria una equació diferencial homogènia. I hi hauria una part particular. Aquest tipus d'equacions diferencials s'anomenen equacions diferencials homogènies més particulars. I se solucionen primer com si fos només l'equació diferencial homogènia, és a dir, com si això fos un 0, i després se soluciona una altra com si fos una equació particular, com si només fos aquesta part. I llavors la suma de les dues solucions ens donen la solució d'aquesta equació diferencial homogènia més particular. I això és el que farem a continuació. El primer pas que s'ha de fer, què és? És aïllar només com si fos una equació diferencial homogènia, és a dir, buscar la solució de la part homogènia d'aquesta equació. Doncs fem-ho, busquem la solució homogènia. Doncs l'escrivim com si només hi hagués la part homogènia, derivada de i més 2i és igual a 0. Ara, per resoldre les solucions homogènies, el primer que hem de fer és aïllar la derivada. Doncs aïllem la derivada. La derivada d'i serà igual a què? Doncs això passat a l'altre costat. Menys 2i. I aquí posem el signe de derivada, no ens en descuidem. I ara, el següent pas, quin serà? Doncs serà transformar aquesta notació de derivada, que és la notació de Newton o de Lagrange, transformar-la amb la notació de Leibniz, que sabem que és per escriure derivada d'i, escrivim el diferencial de i partit pel diferencial de la variable independent, que aquí no hi és, però aquí del sí, és x, pel diferencial de x. I això serà igual a què? Exactament el mateix, menys 2i. I ara ja tenim, aquí dalt tenim una fracció, a una dalt només hi ha la i, a sota hi ha la x i aquí hi ha la i. Per tant, podem fer fàcilment la separació de variables. Podem posar tot el que porti i en aquest costat i el que porti x a l'altre costat. Doncs aquesta i
que està multiplicant a la dreta, la podem passar dividint a l'esquerra. I tindrem que el diferencial de i dividit per i serà igual a què? Aquest menys 2 el deixem igual en el seu lloc i aquest diferencial de x que està aquí dividint el passem a l'altre costat multiplicant. I ja tenim feta la separació de variables. Totes les x estan en un costat i les x estan a l'altre costat. El següent pas, quin serà? Doncs serà integrar les dues parts de la igualtat. Doncs fem-ho. Abans que res fem una mica d'espai, posem això cap amunt perquè tinguem espai i integrem les dues parts. I tindrem que la integral del diferencial de i dividit per i serà igual a que aquest menys 2 ho podem treure fora de la integral, menys 2, multiplicat per què? Per la integral del diferencial de x. I mirem, són dos integrals immediates. Podem arreglar una mica si aquí sobre aquest diferencial de i el passem multiplicant a un 1 que hi hagi aquí dalt, llavors sí que veurem que són immediatíssimes. Aquest pas ens el podríem estalviar, però com que estem fent equacions diferencials pas per pas, doncs no ens saltem cap pas. I això d'aquí ho substituïm per 1 partit per i multiplicat pel diferencial de i. I això serà exactament el mateix, menys 2 per integral del diferencial de x. I ara sí que veiem clar que són dos integrals immediates. Aquí què veiem? Aquí veiem que el numerador és la derivada del denominador. El denominador és una variable i la derivada d'una variable és la unitat. Per tant, el numerador és la derivada del denominador. Quan el numerador és la derivada del denominador, la seva integral quina és? El logaritme natural del denominador. Doncs posem-ho. Això serà igual a què? El logaritme natural del denominador, que és i. I ho escrivim en valor absolut. I com que és una integral, més la seva constant d'integració, que l'anomenem constant 1. I això a què és igual? Doncs és igual a menys 2 multiplicat per què? Per la integral del diferencial de x. La integral d'un diferencial, a què és igual? Doncs és igual a x, més menys 2 multiplicat per x. I com que és una integral, doncs hem d'oblidar mai de posar la seva constant d'integració. Si aquesta l'hem anomenat constant 1, aquesta l'anomenarem constant 2. I ara, com fem sempre, què fem? Aïllem aquest logaritme natural de i. Com? Doncs aquesta constant la passem a l'altre costat restant. I com que una resta de dos constants és una altra constant, doncs l'anomenarem constant 3. I fem que el logaritme natural de i serà igual a menys 2x més una constant que és igual a què? A la resta constant. I hem dit que l'anomenaríem constant 3. Abans de continuar,
Pugem una mica la pàgina. I ara, què tenim aquí? Tenim el logaritme natural de i, però a nosaltres el que ens interessa és trobar aquest valor de i, el valor que ha de donar i en la seva part homogènia, o la seva part de variables separables, direm la i homogènia. Hem de trobar aquest valor de i que ens solucioni l'equació diferencial homogènia. Com aïllarem aquesta i? Doncs quan tenim que és el logaritme natural de i, sabem que el logaritme natural del logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Doncs per trobar i fem que el logaritme natural del logaritme natural de i ens donarà i. I per compensar-ho, a l'altre cantó farem el logaritme natural de tot això. Doncs fem-ho. Aquí ja sabem que i serà igual al logaritme natural de tot això. El logaritme natural de tot això. Però per comptes de posar el logaritme natural aquí, per comptes de posar logaritme natural del logaritme natural d'I, haguéssim pogut posar la lletra E elevada al logaritme natural d'I, perquè, com sabem, la lletra E no és res més que la base del logaritme natural. Doncs aquí podem, per comptes de tornar a escriure el logaritme natural de tot això, elevat a tot això, posem E, simplifiquem la feina, E elevat a què? A tot això. Elevat a què? A menys 2x més la constant aquesta, la constant 3. I ara fixem-nos en una cosa. E elevat a una constant, E és un número. Un número elevat a una constant és una altra constant. Doncs això ho podem resoldre d'una manera. Però abans pensem en una propietat dels logaritmes, perquè aquí, per comptes de E, podríem posar logaritme natural. I el mateix passa amb la E. E elevat a una suma és igual a E elevat a cada un dels sumands multiplicat per E elevat a cada un dels altres elements de la seva potència. Doncs això ho podem transformar, fem-ho pas per pas. I és igual a què? A E elevat a menys 2x multiplicat per E elevat a una constant, a la constant 3. Però com que E elevat a una constant hem dit que era igual a una constant, doncs podem posar constant, per comptes de posar E elevat a constant, podríem posar constant 4, però posem la constant, posem la K, amb la que és la lletra que genèricament, junt amb la C, s'acostuma a anomenar a totes les constants. Ja la podem posar aquí davant. I tindrem, això serà igual a K multiplicat per tot això, per E elevat a menys 2x. I aquesta és la solució
de la nostra equació, de la part homogènia de la nostra equació. No és la i al final de l'equació total, perquè la segona part, aquella part particular, encara no l'hem ni tocat. Per tant, borrem aquesta i recalquem que és la i homogènia, perquè després no hi hagi cap mena de dubtes. Doncs posem i homogènia. I aquí posem una h petita, perquè sapiguem que això és la solució de l'equació diferencial homogènia. Un resultat que després sumarem en la solució de la part particular i ens donarà el resultat de tota l'equació. Fixem-nos, recordem la solució d'aquesta part, d'aquesta equació homogènia que hem resolt. Perquè és a partir d'aquesta part, d'aquesta solució homogènia, on trobarem la solució particular. L'hem de trobar a partir d'aquesta equació diferencial homogènia. Recordem-la, perquè ara l'aplicarem aquí dalt. Pugem amunt, que no ens queda espai a la pàgina, i ara busquem la solució particular a partir d'aquesta solució homogènia. I ara buscarem aquí la solució particular. Hem dit que la solució particular la trobarem a partir de la solució homogènia. I recordem que la solució homogènia hem dit que era, la solució homogènia hem dit que era i homogènia era igual a què? Doncs era igual a e elevat a menys 2x multiplicat per k. Ara hem de buscar la solució particular i diem que la solució particular l'hem de trobar a partir d'aquesta solució homogènia. Doncs la i particular, posem p de particular per distingir-la de l'homogènia, és igual a lo mateix que la homogènia, igual a e elevat a menys 2x multiplicat per k, per la constant. I ara el que hem de buscar és el valor d'aquesta constant. Però per comptes de posar una constant, no podríem trobar el valor d'una constant, sinó aquesta constant l'hem de convertir en una funció de x. És igual a això, la particular serà igual a això, més una funció de x, que com que ho fem a partir de la k particular, doncs aquesta, per comptes de posar f de x, posem k de x. Però recordem sempre que el k de x no és una constant, sinó que és una funció de x, que l'hem trobat a partir d'aquesta k. Ara, el següent pas, quin serà? El següent pas serà derivar
aquesta solució particular, buscar la derivada d'això. I això què és? Això és un producte. Doncs la derivada d'un producte, a què serà igual? Busquem-la, aquesta, la derivada de la solució particular. La I particular derivada. És igual a què? Doncs a el mateix, és igual a la derivada del primer multiplicat pel segon. Més el primer sense derivar multiplicat per la derivada del segon. Doncs primer fem la derivada del primer. Quina és aquesta derivada del primer? Doncs és el mateix, e elevat a 2x multiplicat per què? Per la derivada del numerador. Doncs és e elevat a menys 2x multiplicat per què? Per menys 2. Multiplicat per què? Doncs pel segon sense derivar. Multiplicat per k de x. Més el primer sense derivar, e elevat a menys 2x, i multiplicat per què? Per la derivada del segon, que això no és una constant, això és una funció, que no sabem quina funció és. És una funció, doncs, multiplicat per què? Per la derivada d'aquesta funció desconeguda, per la derivada d'aquesta funció de k, derivada de k de x. I ara això ho podem arreglar una mica. Aquí tenim un producte de tres coses. Posem-ho una mica en ordre, aquest menys 2 ho posem a davant i tindrem que la derivada d'aquesta i serà igual menys 2 e multiplicat per e elevat a menys 2x multiplicat per kx. Més, i això ho deixem exactament igual. Multiplicat per derivada d'aquesta funció desconeguda. Molt bé, i aquests valors que tenim aquí són importantíssims. Per què són importantíssims? Doncs perquè ara aplicarem aquests valors, el valor de la i particular i de la derivada de i particular en l'equació inicial. I així trobarem la solució particular. I fixem-nos en una cosa, fins ara hem arribat aquí sense fer servir aquesta segona part de l'equació diferencial que tants problemes ens donava, de la part particular. Ara, aplicant això en aquesta equació, substituint-ho, i afegirem això. I és la primera vegada que intervindrà això en la nostra equació diferencial. I així podrem trobar la solució particular.
Doncs fem-ho. Anem substituint aquests valors per aquesta equació que tenim aquí dalt. Fem-ho, a veure si ens quedarà espai per poder-ho veure bé. Sí, ens queda poc espai, però ens queda el suficientment per veure els dos requadres. Substituïm aquests valors d'aquí en aquesta equació d'aquí. Tenim derivada de i. La nova derivada de i és tot això. Doncs escrivim-ho aquí sota. Menys 2 e elevat a menys 2x multiplicat per k de x més e elevat a menys 2x multiplicat per la derivada d'aquella funció desconeguda. Tot això és el que substitueix a la derivada de i. Ara què? Més 2 multiplicat per i. Doncs fem-ho. Més 2 multiplicat per i. Quin és el valor d'i? Aquest d'aquí dalt. Doncs 2 multiplicat per això d'aquí dalt. Per e elevat a 2x multiplicat per kx. I tot això ha de ser igual a 3 e elevat a x, que és la part que fins ara, la part particular. Ja hem introduït la part particular. Fem això córrer una mica cap a l'esquerra perquè no es veu gaire bé. I ara ja es veu una mica més bé. I mira, i fixem-nos, aquí tenim aquesta multiplicació, 2 multiplicat per això, que si ho multipliquéssim tindríem més 2e elevat a menys 2x multiplicat per kx. I aquí davant tenim menys e elevat a 2x multiplicat per kx. Per tant, un neutralitza l'altre. Doncs eliminem-los. I l'equació diferencial ens quedarà molt més simplificada. Fem una mica d'espai, posem això i arreglem-ho tot. Ens quedarà que aquí e elevat a menys 2x multiplicat per la derivada d'aquesta funció desconeguda, que és el que estem buscant durant tot aquest problema, serà igual a què? A la part particular. 3 e elevat a x. I ara què podem fer? Doncs ara hem de, com que el que estem buscant és aquesta funció de x desconeguda, no la tenim, però tenim la seva derivada. Doncs aïllem la seva derivada. Doncs fem que la derivada d'aquesta funció que estem buscant durant tota l'estona
serà igual a què? A 3 e elevat a x dividit per què? Per e elevat a menys 2x. Bé, i això és molt fàcil. Aquest 3 el podem treure fora. Fem aquí sota. A 3x. Ara ja tenim la derivada de la funció, però a nosaltres el que ens interessa és trobar la funció. I la funció desconeguda, el k de x, serà igual a què? Serà igual a la integral de la seva derivada. Per tant, serà igual a la integral de 3e elevat a 3x. I això, per fer aquesta integral, el que podem fer ja és aquest 3 ja d'entrada ja sé que podem treure fora de la integral. Doncs això serà igual a... Això ho podíem fer directament, però com que anem pas per pas, fem-ho pas per pas. I això serà igual a què? A 3 multiplicat per la integral de e elevat a 3x. I això a què és igual? Doncs és igual a e... Ai, perdó. A 3, posem això, és igual a... multiplicat per aquest 3 d'aquí, per 1/3 multiplicat per e 3x, per e elevat a 3x. I com que aquest 3 elimina aquest 3, el resultat serà bé, i aquí falta la constant d'integració, més k. Perquè hem fet és el resultat d'una integral. Més k. I ara això, arreglem una mica i tenim que fem una mica d'espai. Ja sabem que aquella funció desconeguda és igual a què? A e elevat a 3x més una constant. Ja tenim aquella funció desconeguda. Ara ja fàcilment ja podem trobar la solució particular, la i particular, perquè reculem una mica i busquem quina era la i particular. I teníem que la i particular
era e elevat a menys 2x més aquesta funció desconeguda. Doncs ja podem posar la solució particular, serà e elevat a menys 2x multiplicat per aquesta funció desconeguda. Doncs tornem aquí baix. Ja tenim que la solució particular serà que la i particular hem dit que seria igual a què? A e elevat a menys 2x multiplicat per kx, i kx és igual a e elevat a 3x per e elevat a 3x més una constant, més k. I aquesta ja tenim la solució particular. Ara, la solució total de l'equació diferencial, què serà? La solució homogènia, que en el nostre cas no és homogènia, sinó de variables separables, més la solució particular. Doncs fem-ho, apuntem-ho aquí sota. I total, la solució de la nostra equació diferencial. No, fem una mica més cap allà, així tindrem espai. La i serà igual a què? A la i homogènia més la i particular. I ens tindrem que la i serà igual a k per e elevat a menys 2x més e elevat a menys 2x multiplicat per e elevat a 3x més k. I ara veiem que aquí hi ha dues constants. En una equació diferencial no hi poden haver-hi dues constants. Per tant, hem d'eliminar una. Li podem donar qualsevol valor. Normalment se li dona com a valor la unitat. Pot donar qualsevol valor. I llavors també veiem que hi ha una suma i a cada un dels sumants hi ha e elevat a menys 2x. Podem factoritzar aquest e elevat a menys 2x. I llavors el resultat final de la nostra equació diferencial serà igual que i serà igual a e elevat a menys 2x multiplicat per e elevat a 3x més
I aquest sí que serà el resultat definitiu de la nostra equació diferencial homogènia més particular. Ara reduiré la pàgina per poder veure pas per pas tots els passos que hem seguit fins a arribar a aquesta conclusió. Si vols, posa pausa